Eh, bon dia a tothom, benvinguts a la roda de del tècnic del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. Comencem amb el torn de Barça TV, Marc Brau, si us plau. Xavi, què tal? Bona tarda, aquí Marc Brau de Barça tarda. TV. Demà jugueu un partit molt important amb l'Atlètic de Madrid, però acabem de conèixer que el vostre rival a la Copa serà el Ceuta. Si va tot bé, el diumenge us jugareu la final de la Supercopa i tres dies més tard haureu de, haureu de jugar a Ceuta, un altre viatge. Com valores aquest sorteig i, aquest rival? Per categoria el més assequible, però ja vam veure com va anar el dimecres. Gràcies. Sí, bé, primer demà també un partit molt important, un partit molt difícil, amb un camp complicat, de les sortides més complicades que tindrem a la, a la Lliga. I bé, eh, a competir, a competir, a intentar ser protagonistes en el joc, com sempre, intentar fer un bon partit, a través del joc, eh, doncs ser més efectius com els dos últims partits de, des, de, des del peron pel Mundial i intentar ser nosaltres mateixos, mostrar la nostra personalitat, que aquests, aquests dos partits, a pesar de que el resultat no ha, no ha estat del tot positiu, el joc crec que ha estat prou bo, però aprofitar-lo, aprofitar-lo, ser més efectius de cara al joc. I en quant al Ceuta, doncs crec que hem tingut eh, la sort en el sorteig, per primera vegada des que sóc entrenador 15 ha tocat un rival de, de menor categoria, però s'ha de demostrar. Al final... Eh, a priori sobre el paper sembla que hem tingut sort, però això va de demostrar-ho. No? L'altre dia doncs, ja tenim la, eh, molts precedents de, de, rivals inferiors que ens han guanyat i l'altre dia ens van, ens van posar contra les cordes l'Intercity, per tant, doncs, a, a fer un gran partit i a passar a l'eliminatòria a Ceuta. Bon dia, Xavi. Roger Tosta, bon de Catalunya Ràdio, en directe a Catalunya Informació. L'altre dia deies que et deixava intranquil amb eh, com ataca l'equip i el fet que a vegades no sentencieu els partits. No sé si després d'analitzar els partits i de parlar-ho amb, el, amb els jugadors, el vestidor, teniu un diagnòstic clar de per què a l'equip li costa tant a vegades sentenciar i tancar els partits. Gràcies. Bé, jo crec que és un tema més, més mental que no de joc. El joc crec que està prou bo en els dos últims partits. Hem dominat molt, hem creat moltíssimes ocasions, però en aquells moments, quan ets tan dominador i tan superior al rival, és quan s'han de matar els partits. No? Crec que hem de tenir més contundència a les àrees. Ho vaig dir l'altre dia a la roda de premsa i, i bé, veient el partit doncs encara em ratifico més. No? Crec que som molt superiors al rival com per, per complicar-nos d'aquesta manera. No? L'empat amb l'Espanyol són dos punts perduts, errors nostres i l'altre dia ens compliquem l'eliminatòria per, per, per errors nostres també, no? Errors puntuals, però sobretot de no sentenciar-lo. Quan ho tens tu a les mans o has de, has de ser més contundent en el, en el joc. Sobretot a les àrees és el que ens està faltant una mica en, aquests, en aquest inici d'aquesta nova etapa de la temporada, no? Bon dia, Laia Coll de, bon de RAC1. Dia. Demà tens una baixa sensible per jugar al Metropolitano, és la de Robert Lewandowski. A la Can vam veure que vas utilitzar tres nous diferents al llarg del partit, Ansu, Memphis i també Ferran. Quina et va convèncer més i si tens clar qui serà demà el que jugarà de nou titular? Gràcies. Bé, tenim dos baixes importants, que és la del Jordi i el, i el Robert. Eh, bé, eh, jugarem amb 11 igualment i sortirem amb un, amb un nou i demà ho veureu. Hem provat amb, amb diferent, diferents opcions, eh, hi ha molts jugadors que es poden adaptar a la posició, que ens poden ajudar molt, diferents perfils, jugador que pot anar més en profunditat, venir més, més contundència a l'àrea, més associatiu... Bé, demà decidirem, no? Hola Xavi, buen día. Buen día. Adrián de la Cadena Ser. No sé si crees que el de mañana es un partido que marca exactamente el nivel de tu equipo y que puede marcar un poco eh, esta sensación de si sois candidatos o no realmente al título de Liga. Pero es que esto. La sensación que tengo es que cada semana es esto, ¿no? Y me lo, me lo decís también cada semana: de que este es el partido, ¿no? Que dirá qué tal y de aquí tres semanas te igual me lo vuelves a decir otra vez no este será el partido que no pues eso es el siguiente partido es el más importante son tres puntos no decidirá nada no decidirá nada en la liga pero hombre, sí daríamos un golpe encima de la mesa de, de ganar en el, en el metropolitano ¿no? cosa que no se ha hecho en los últimos dos años campo realmente complicado rival difícil son una roca defensivamente, trabajan muy bien. El Cholo es un entrenador que defensivamente lo lleva a la, a la perfección y a partir de ahí nos costará nos costará generar cosas, atacar y, y tenemos que ser más efectivos de lo que hemos sido estos dos partidos. ¿no? Es un partido muy importante, pero no, no trascendental para el devenir de la, de la liga. ¿no? Buen día. Buen día. García, Radio Nacional. ¿Qué Atlético de Madrid te, te esperas para mañana? Lo digo porque está siendo cuestionado el Cholo, su sistema, el equipo, y eso que cuando empezó la temporada se hablaba de que, de que se había reforzado y muy bien. ¿Qué equipo te espera, sobre todo mañana? Gracias. Bueno, yo me espero los equipos de, del Cholo, pues defensivamente muy bien trabajados, eh, juego más directo, eh, buscando a los dos puntas. Normalmente utiliza un sistema 5-3-2 o un 4-4-2 va cambiando mucho el sistema, ¿no? El cholo últimamente y bueno es difícil de, de prever qué, qué nos va a hacer, si nos aprieta alto, si no es un equipo muy camaleónico en este sentido y nos tenemos que adaptar a las circunstancias y a lo que nos, nos prepare o nos plantee el, el Atlético, ¿no? Difícil campo realmente complicado, difícil ellos defensivamente prácticamente no tienen lagunas, son casi perfectos en, el, en la línea defensiva. Nos va a costar generar cosas, más de lo normal, seguro, no pero hay que aprovecharlas las que, las que podamos tener. Aquí Xavi, Juan Arias, Cadena Cope. Te quería preguntar por el mercado que se ha abierto ahora, si te gustaría que tanto para salir como para entrar hubiera algún tipo de novedad. No, no, ya he dicho que yo estoy muy contento con lo que tengo y, y hemos hablado con Mateo, con Jordi, con el presi, de que si no se toca nada, pues encantado. Muy contento con el equipo que tenemos, con los jugadores, cómo están entrenando, la actitud. Si no tocamos nada, pues eh, perfecto. Con los que estamos eh, competiremos. Hola, mister. ¿Qué tal? Bon día. Buen día. Alexandro... día. buena tarde, mejor dicho. Buena Alejandro tarde. Segura, en directo para, para Radio Marca. Hablaba antes de Lewandowski. Eh, no hay un... 9, como tal, eh, suplente en la plantilla, está Ferran, está Ansu, Memphis. Eh, ambos los tres pueden jugar en esta posición, pero en estas probaturas que, que estás haciendo, eh, ¿qué te da Ferran y qué te da Ansu en la posición de 9 ¿Qué diferencias hay entre, entre los dos? Gracias. Bueno, Ferran es de, de, de más movilidad, quizá. Ansu es más posicional. Los dos asociativamente son buenos. Eh, Ferran eh, genera muchísimos espacios para los compañeros, cosa que a lo mejor no, no se ve, ¿no? La gente no lo, no lo valora, nosotros sí. Se desmarca constantemente en profundidad. El trabajo defensivo de Ferran es totalmente intenso. Ansu es diferente. Los dos, los dos son capaces de jugar de nueve. También está la opción de Memphis. Las tres son buenas, las tres son buenas. Mañana decidiremos. Alfredo. Hola, buenas tardes, Xavi. Alfredo Martínez Cero. Eh, has hablado del sorteo, has tenido suerte, dices de que es un equipo de inferior categoría, pero el desplazamiento es complicado, ¿no? Es quizás el gran handicap que va a tener esta eliminatoria sin menospreciar al Ceuta. Sí, sí, sí. A mí me, me ha tocado ir a Ceuta ya varias veces eh, con el Barcelona y sí, si sí, el viaje no es no es de lo más agradable, pero pero nada, nos adaptaremos. El calendario está para eso. No nos quejamos de, de nada. Simplemente ya dije, nos, nos tocó el United, pues no habíamos tenido suerte. Ahora parece que hemos tenido suerte, pero esto hay que hay que demostrarlo. Es sobre el papel. David Ibáñez. Hola, Xavi, Buen día, David Ibáñez bon de Mediaset. ¿Sabes todo el problema que hay en el Atlético de Madrid con Joe Félix, que no acaba de jugar lo que, el, lo que el jugador quiere? Quizás algún tipo de problema con, con Simeone. Es un jugador que aquí gusta mucho y no sé si a ti en especial. ¿Preferirías que no jugase mañana? No, no, no. No, no, que jueguen todos. Yo prefiero que jueguen todos y que en el caso de ganar, pues que, que hayamos ganado a todos los futbolistas. del equipo contrario. Yo siempre prefiero que estén todos disponibles, que no esté nadie lesionado y más jugadores de este de esta, de esta categoría. No prefiero que, que jueguen todos. Francesc La Torre, sí. Hola, Xavi. Bon dia, Francesc. Hola, bon La Torre, dia. TV3. L'altre dia, després del partit contra l'Intercity, a Cristian Herrera, un de, dels ex del Barça de l'equip, en declaracions als companys de Gigantes, que també vam, també vam recollir el gol a gol, deia que a mesura que el Barça anava encaixant gols, una de les coses que més li va sorprendre és que no va haver cap jugador que allò que fotés un cop de punx sobre la taula, que s'emprenyés, que cridés, de dir, va, que mostrés una mica d'amor propi, no? Estàs d'acord amb aquest diagnòstic? Quan mam Maldades, t'agradaria que hi hagués una, una figura sobre la gespa, allò que fotés un cop de punx sobre la taula, i si dels jugadors que tens pot ser ara Ujo és qui dona més el, el perfil. No, i els tenim, d'aquest eh, perfil. I a vegades no cal alçar la veu, simplement mostrar personalitat... Recordo a Iniesta que no alçava la veu, però les volia totes, no? Al final és un tema de personalitat. Quan les coses van mal dades, doncs sempre hi ha el que ho expressa de veu i l'altre que ho expressa doncs volent la pilota i tenint la personalitat, no? Per, per, per eh, treure les castanyes del foc. Tenim diferents perfils, els que parlen, Busquets, Araujo, Jordi Alba, Ter Stegen, i els més joves, Pedri, Gavi, Ansu, que potser són més introvertits, més tímids, però no, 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 crec que sigui un, un problema en aquest sentit, no? de personalitat ni de lideratges. Jo crec que els tenim molt ben marcats, cadascú coneix el seu rol a dins del, de la plantilla i no, no és aquest el problema. Hola, Xavi. Toni Joan Martí, de Relevo. A l'equip, aquest any li hem vist que surt bé els partits, que es posa per davant, que domina, però en, en situacions com, per exemple, en el camp de la Bayern, en el camp de l'Inter, en un moment concret ja apareix un error individual. Com a entrenador, això es pot entrenar, que no aparegui un error individual en un moment determinat del partit o és impossible de controlar? Bueno, no. A vegades és un error individual i a vegades és un error d'equip. És un error en cadena, no? A vegades surt retratat aquell futbolista a l'última jugada, però ja ve d'una pressió alta que no han fet bé. I al final, tots fallem. Falla primer l'entrenador i després els als jugadors. Eh, nosaltres els, hi donem, els intentem donar tota la confiança perquè, perquè no cometin errors, però hem d'entendre que, el, que el futbol és un joc d'errors. El futbol és un joc d'errors i tard o d'hora fallarem o fallarà al contrari. El que hem de fer doncs, és minimitzar tots aquests errors per treure el rendiment de tots els jugadors i, i guanyar els partits. Al final és com acaba. L'altre dia sí, molts errors, però acabes passant l'eliminatòria en un bon partit nostre, també de l'Intercity, però crec que ens compliquem la vida nosaltres mateixos. Veient el partit que vam fer, jo crec que és un partit positiu, tot i ser l'Intercity i ser un rival de, de menor categoria. Hola Xavi, aquí Sergi Capdevila del, del diari Esport. Hola. Eh, demà us enfronteu amb un Antoine Griezmann en un gran moment de forma, eh, uh -huh. en una posició nova, més endarrerit, més al més mig del camp, ha fet un gran Mundial. Em volia preguntar una mica com, com el veies en aquesta nova demarcació i també a nivell d'opinió personal, més com a culer, per què creus que no va acabar de, de, de quallar, de triomfar aquí al, al Barça? Gràcies. Sí, això no ho sé, jo no estava aquí, no sé la situació que vivia, no sé com es va adaptar, no, no el conec personalment sí que et puc dir que és un jugador important per a l'Atlètic de Madrid, que analitzant el, el rival doncs és un jugador que, que toca moltes pilotes, que genera, que baixa a rebre, que es despenja i organitza el joc d'en atac, que té últim passe, que és molt important pel, pel, pel Xolo i pel, pel, pel seu equip. No? Un, rival, un rival a tenir en compte, sobretot entre línies, que xuta, que marca diferència a l'últim terç. No? Un rival important, sí. Buenas tardes, Xavi. Marmón. Buenas tardes. Para, para la sexta y Antena 3. Eh, quería preguntarte, viendo el casi tropiezo eh, el otro día contra el Intercity. Si, ¿Casi si... tropiezo? <laughs> Estás buena, ¿eh? Estás nueva, ¿eh? Bueno, un partido que. que Entonces, complicó. los que ganaron de uno también es casi tropiezo. No, bueno, que se complicó quizá más de la cuenta, ¿no? Con, ah, con esos al... empates. Bueno, ¿Y a los otros no? No, no, yo no, no comparo, no comparo. Estás tremenda, ¿eh? <laughs> Bueno, Casi tropiezo. ¿eh? Quería preguntar si. si lo querías, ¿no? Lo querías. ¿Eh? No, no, yo no. Yo no. <laughs> quería. Ver si se... No, decía que simplemente quería preguntar si seguirás en copa con, con, la, con esa idea de, de hacer rotaciones. Es Que nosotros es buena, porque nosotros evitamos el ridículo. Los otros pasan a la eliminatoria, ¿no? Y el Barça evita el ridículo. Esta no, no, yo, yo no hago comparaciones. Yo... No, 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 no te, te, hablo, te hablo a ti, no te lo digo a ti. <laughs> Bueno, lo no, no, que quería preguntar simplemente es si en si en Copa tienes pensado mantener la, la ideología de hacer rotaciones eh, en comparación con otras competiciones o vas a apostar ahora por, por un once más, más reconocible del que estamos más Bueno, quedan, quedan todavía partidos eh, para, para la eliminatoria de, de Ceuta. Vamos a ver cómo llega el equipo de carga física. Eh. La verdad que miramos ya al siguiente partido. Miramos mañana y ya, ya no pensamos en el, en el jueves, sino mañana, a ver cómo acaban todos mañana, golpes fatigas, sanciones posibles, es que, eh, hay, que ir, hay que ir paso a paso el, el partido a partido ¿no? del, del, del Cholo, pues es un poco eso ¿no? Hola Chávez, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Enzo Olivera para, para Uruguay Cuando, poniendo en el foco de vuelta de, de Qatar me tocó estar en la, en la cobertura de, de, de la selección eh, quizás eh, dentro de los temas que más se hablaron en, en la concentración de Uruguay como para poner punto final el tema de, de Ronald y todo lo que se especuló en la previa eh, saber si realmente eh, lo que se acordó con, a, con Alonso, con el entrenador de Uruguay, bueno, todavía no se sabe si va a continuar o no, eh, esa conversación que tuviste con él por ahí por noviembre, 7 de noviembre en esa fecha, uh -huh. de, de que no iba a estar para jugar, básicamente, eso, eso es lo que se entendió después de esa conversación, si se cumplió finalmente eso, lo que se acordó en ese momento, porque después eh, se habló mucho en la conferencia de prensa eh, en Qatar de que, de que podría haber jugado quizás Ronald. Y para cerrar el tema, ¿cómo está él? ¿Qué rol va a tener en esta temporada? Vimos que, que ya sumó minutos. Eh, uh -huh. ¿Va a ser titular o no el mañana? Sí, bueno, el, Ronald, el rol de Ronald va a ser importante, importantísimo, ¿no? Es un defensa extraordinario, que nos da liderazgo, que nos da ese punto de, de velocidad, que es un central que corrige eh, a la espalda de nuestra línea defensiva, que, que normalmente la, la ponemos muy alta. Bueno, es un central de mucha categoría que nos va a ayudar muchísimo, se demostró el otro día, ¿no? A partir de ahí las conversaciones con Diego fueron eh, muy fluidas, eh, muy claras además, y al final eh, nos ceñimos a las sensaciones que, que, que iba a tener el jugador. Esto no, Al final Ronald decidía si podía o no podía jugar, era su sensación, al final no se dio porque cayeron eliminados, pero sin más. Lo más importante es que está recuperado, está al 100%, está feliz, contento, el otro día acumuló 60 minutos muy buenos y sin ninguna molestia y eso es lo, lo principal. Sí, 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 sí. No, no, y, te, y teníamos una conversación fluida sin problemas. ¿Mase? Hola, Xavi. Buenos días. Soy Báser de días. Bien. Eh, Xavi, ¿Te gusta la medida que hemos visto en el Mundial con el tiempo añadido que ¿La? Las perdona? medidas. Que, ah. Con el tiempo de descuento que llegó a 10 y 12 minutos para que los equipos así no pierdan tiempo. ¿O te gustaría también que, que se jugarían los partidos a tiempo parado, como pasa en Fútbol Sala? Sí, ya sabéis, yo, yo prefiero el tiempo efectivo, porque así ya no se fingen lesiones, ya no se hacen eh, trampas para, para perder tiempo. Si pierdes tiempo, que sea en que sea el juego, ¿no? No sin jugar, yo lo he dicho muchas veces. Yo preferiría un tiempo efectivo, pero no decido yo las leyes, por desgracia, en el, en el fútbol, ¿no? Me gustaría, pero no decido. Sí, me gustaría tiempo efectivo, sí. sí. Hola, buenas tardes, ¿Qué tal? Eh... Vostè ha dit diverses vegades, és molt clar que vostè vol que Carles Busquets segueixi un any, si pot ser a temporada que ve, entenc que vostè apadrina aquesta decisió. Sergio, no? Sergio Busquets, què he dit? Ai, perdó, perdó, hòstia, el, el gran Fuxi, si no? Molt respecte pel, pel, pel... També el Carles, eh? També, també. <laughs> perdó. La pregunta és si vostè ja sap què decidirà el Sergio i si, encara, si no ho sap, en quin termini li agradaria que decidís? No, no ho sé, no ho sé, de fet... Eh crec que ja vaig dir l'altre dia que dependrà una mica de les sensacions, de lo que puguem fer nosaltres també l'any que ve amb el tema fair play i el que podem fitxar i a partir d'aquí del rendiment del jugador. És una evidència, no? Eh, tant de bo tinc un rendiment molt alt que l'està tenint, el Sergio és un jugador molt important, és el capità de l'equip i veurem. veurem. Al final és més una decisió personal però també va encaminada o ajuntada amb el rendiment del, del jugador. No? Veurem en quina situació estem. Ara té sis mesos més de contracte i, i el juny en, en parlem. No? Joan Domènec. Sí. Del periòdico. Uh, parles de que a l'equip li falta agressivitat i contundència a les, a les dues àrees. En l'àrea contrària, molt té a veure amb, la, amb, amb el remat, la qualitat del remat dels, dels jugadors, però en la pròpia té més a veure amb el que és la, la personalitat dels futbolistes, amb l'agressivitat, amb la mala llet. Això com, com, com s'arregla? Com ho pot arreglar l'entrenador? Sí, el, el dia de l'Espanyol ens va faltar doncs, l'agressivitat a, a l'àrea contrària, a l'àrea pròpia, no? Va ser una, una desgràcia al penal, doncs, doncs penal, no? I ens van xutar una vegada, crec, la del Melamed al, al, a la primera part. A partir d'aquí ens va faltar efectivitat a nosaltres. El camp de la Intercity és diferent. Un rival de menor categoria, doncs eh, ja havíem parlat de que, de que si estàvem contundents no encaixaríem i al final encaixes tres gols, no? Bé, això per nosaltres no pot passar. No pot passar, hem d'aprendre dels errors, hem d'estar més contundents, hem de ser més agressius, i que a la Lliga portem encaixats sis gols, dos dels quarts han sigut de penal, no? Que estem molt enxufats a la Lliga i, en canvi, a les altres competicions ens està costant. Doncs ens hem d'enxufar de, o endollar més en, en, en aquestes copes Champions, Europa League, que, eh, que en les competicions del cau, que amb un detall estàs, estàs fora. Carles Rui Pérez. Xavi, Carles Ruiz Clar. Pérez, del Dia i la Vanguardia, què tal? Eh, volia preguntar-te per com t'ha afectat o com t'ha canviat els plans la pròrroga de l'altre dia. És a dir, que Busquets jugués eh, 120 minuts, Condé també, eh, Dembélé 105. Ara teniu Supercopa, eh, semifinals si i possible final. Com t'ha canviat aquest, eh, aquesta eh, situació? No, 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 no varia, no varia res. Al final hem tingut quatre dies per descansar pràcticament juguem demà a les 9 de la nit, tenim temps per, per recuperar, per desconnectar... Bé, no, no. No m'ha no condicionat en cap moment fer, fer l'onze que el tinc bastant clar, la veritat. Albert Nadal. Hola, Xavi. Aquí Hola. el Bernal del diari Ara. És una mica roda de les preguntes de, de Busquets. En el retorn a la competició a la Lliga vas apostar pel Frenkie de, de pivot i el partit de Copa vas posar al Bussi de, de mig centre. Eh, Quin dels dos veus més pel partit de demà, tenint en compte que són migcentres diferents, i si el fet d'haver jugat a la Copa Àrabe és que no, pot influenciar què sigui de Jon, el titular, demà contra l'Atlètic de Madrid? Bé, demà ho veureu, els dos per mi són importants, es poden adaptar també per jugar, per jugar junts, per sortir 60-30, 30-60, ho veurem. veurem demà, però els dos són futbolistes molt importants per l'equip, donen dinamisme, no perden pilotes, posicionalment són bons tàcticament són intel·ligents els dos, vull dir que per mi són, són molt importants. Veurem, veurem demà. Sí. Què tal, Xavi? Carlos Monfora, en directe pel Hola. Luis de Gijantes. M'agradaria saber si demà contra l'Atlètico, davant d'una defensa tan tancada que no pressiona tan, tan amunt, prefereixes dos centrals amb bona sortida a pilota, com per exemple Eric o Christensen, o més físics, com ara Ojo i Koundé. Gràcies. Bé, és que són preguntes pel... de cara a l'11 inicial, d'alguna manera, no? no? No puc avançar res. Eh, sobretot perquè els jugadors no ho saben. Llavors, eh, veurem demà. demà. Demà veurem. I si se'ns complica el millor la sortida de pilota o on se'ns complica el joc aeri, hi ha altres opcions, evidentment. I depèn dels minuts que siguin, requereix una cosa o l'altra un altre el partit. No? Hola Xavi, buenas tardes, Hola, Nacho que viene de Más que Pelotas. Después de ver el partido que hizo el otro día Pablo Torre. ¿Tienes la sensación de que quizás ha merecido más minutos en el primer tramo de la temporada y seguramente a raíz de esto puede ser que lo veamos más en las rotaciones en este segundo tramo? Gracias. Pues seguramente, sí. Y seguramente he sido muy injusto con muchos futbolistas que merecen más minutos, pero bueno. Eh, intento ser justo o lo más justo posible con todos los futbolistas, pero es normal que algunos se sienta. pues. Eh, de manera injusta hacia él no es normal y Pablo estuvo muy bien los minutos que jugó rindió bien entre líneas eh, a balón parado es muy bueno muy bueno las pone de maravilla eh, nos va a ayudar nos va a ayudar va a ser yo creo que va a ser importante va a ir de menos a más en la, en la competición hola Xavi Artur López para Culomanía. ¿Qué Hola. Tal? Eh, Héctor Bellerín es uno de los jugadores que acaba contrato a final de temporada y las lesiones no le han dejado de tener mucha muchos minutos hasta ahora ¿Qué rol tendrá en este segundo tramo de la temporada y si aportas por su continuidad a medio plazo? Gracias. Pues no lo sé, me pasa como a, a Sergio Busquets. Va a depender un poco del rendimiento de estos seis meses y de cara al año que viene. Pues no, todavía no tenemos nada planificado. En cuanto a Héctor es una garantía. Una garantía. Me da confianza, da seguridad, se asocia bien, es activo en el tema defensivo. es de los que decía antes tu compañero, de los que habla, de los que comunica, tiene madurez futbolística y, y es una garantía siempre que juegue, ¿no? Hola Xavi, Marc Sebastià per la per l'agència EFE. Et volia preguntar per com estàs veient a Alejandro Valde, el seu rol eh, pot tenir més minuts ara d'aquesta segona part al mes de gener, en aquesta segona part de la temporada després del Mundial? Sí, sí, jugarà, Valde jugarà. Sí, sí, serà important, serà important. Però tenim molts jugadors, ara som 24 jugadors a la plantilla i bé, hi ha molts partits, però Valde serà molt important, ja ho sabeu. Nosaltres som els que li hem donat continuïtat, els que hem apostat per ell de titular en molts casos i seguirem apostant per ell. Qué tal, Xavi. Buenas tardes. Tarde. Buenas tardes para Iñestazo. Volviendo al partido del otro día, volvió a sorprender esta diferencia entre el equipo a nivel defensivo en Liga, donde es el equipo menos goleado de la competición, sigue sí ha mostrado solidez y después en otras competiciones. Ya pasó en la Champions, pasó el otro día en la Copa del Rey. ¿A qué atribuyes que el equipo encaje más goles fuera de la competición doméstica? Pues lo que he dicho antes. A veces es el nivel de activación que lo vemos quizá más fácil y sencillo. Marcando 0-1 minuto 3, ya puedes pensar que va a ser un partido sencillo. Y fácil, cómodo y eso nos... a la que bajas el nivel de activación, pues, pues cualquier equipo te complica, sea de la categoría que sea. Todos trabajan, todos se preparan, todos te analizan. Todo cuesta, muy, cuesta muchísimo ganar. Muchísimo. ¿Qué tal, Xavi? Buenas tardes. Buena Adrián Ragas para el 10 del Barça. En el último partido ante el Atlético de Madrid eh, pusiste a un centrocampista de, de extremo, a Gabi, y salió muy bien. A este 4-2 hiciste un muy buen partido, sin embargo... No he visto mucho esa variante más ¿no? a raíz de, de ese encuentro. No sé si para mañana la tienes en cuenta también o los extremos, esa amenaza que te dan en uno para uno para ti es indispensable. Gracias. Es que cuenta todo. Al final eh, también es otra pregunta relacionada con el once inicial. Lo veremos mañana. Tenemos muchas opciones en ataque, muchísimas, de cambiar de sistema también, de, de atacar de diferentes maneras, de defender de diferentes maneras. Bueno, nos adaptamos un poco también al, al contrario, a lo que hace para atacar mejor y defender mejor nosotros, ¿no? Y, y sobre todo ganar el partido mañana. Gracias, buenas tardes. Gracias. Tarda.